Professor Xavier Sala i Martín, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Bona tarda, què tal? Xavier Sala i Martín, catedràtic d'Economia de la Universitat de Colúmbia, professor de la Pompeu Fabra. Escolti, fa més o menys uns... ja deu fer 20 minuts, quasi. Parlàvem d'aquest fenomen de la fi de la bombolla immobiliària a partir d'un documental del 30 minuts. I, per exemple, escoltàvem coses que ens han sorprès que estan passant als Estats Units i que explicaven en aquest reportatge. Per exemple, el fet que la gent recorri a les subhastes per treure's de sobre els pisos, o que alguns bancs prefereixen que la gent es vengui els pisos ara mateix, encara que sigui a preu més baix del que van comprar, i es liquidi la hipoteca perquè el banc té la por a perdre-ho pràcticament tot, no? Bé, la pregunta que li faig a en Xavier Sala i Martín és: als Estats Units la cosa està tan malament a nivell hipotecari, o això és són qüestions residuals que aquí se'ns expliquen d'un abast, diguéssim, més general? A veure, els Estats Units és un país molt, molt, molt gran, i sí que hi ha davallades de preus i crisis hipotecària en algunes zones, però d'altres no. Sí, en el seu conjunt hi ha un índex que mesura el preu de les cases, diguem, el promig del preu de les cases de totes les ciutats, i recordeu, hi ha 300 milions de persones aquí, o sigui, és molt, molt gran, i el preu promig ha baixat un 8%, però, diguem, hi ha llocs on la crisi és molt més gran, i hi ha llocs com, per exemple, aquí a Nova York, on és molt fàcil comprar i vendre cases. Jo mateix he estat en una operació d'aquestes fa menys d'un mes, i va costar menys d'una setmana vendre un pis aquí a Manhattan. Per tant, no és... En una setmana va vendre un pis a Manhattan? Sí, i vaig vendre i vaig comprar un. Ah, en una setmana vendre i comprar? Sí. O sigui, no és... O sigui, a lo millor està més parat aquí que allà. No, però diuen que el problema de veritat està a Florida, el problema de veritat està a Califòrnia, i jo no estic més a la vora de Barcelona que de Califòrnia, jo no, diguem, físicament. Vull dir... Clar, una Califòrnia, perdó, seria com una Marbella, com un Miami seria una cosa així... Bé, hi ha llocs que sí, hi ha llocs que són, diguem, de turistes, llocs que són de gent de classe alta, de Malibú i tal, hi ha gent de zones de retirats, d'avis que viuen en llocs freds i que van a viure a llocs... diguem que no faran fred quan es jubilen, vull dir, hi ha llocs de tot, no? Però sí que és veritat que hi ha hagut que aquella situació en la qual els preus pujaven i que, escolta'm, que encara no s'havia construït la casa i ja estava tot venut, aquesta situació sembla que s'ha acabat, i que, però la veritat és que no està tan generalitzat com sembla. És a dir, que no podem traslladar a generalitzar el que passava, el que escoltàvem, a Estats Units. És a dir, segons quina zona sí, però, per exemple, a Manhattan no. Seria, per exemple, un dels casos on continua la compra-venda de vivenda amb una normalitat. Sí, la qual cosa no vol dir que d'aquí un mes no passi, Aquí vull dir, les coses en economia passen ràpidament i passen sobtadament i passen sense que ningú tingui la capacitat de predir-ho, i de la mateixa manera que estan baixant a Florida, podrien tornar a pujar. El que sí que sabem és que en promig els preus de les cases, segons l'índex de Schiller, que és l'índex que es fa servir per aquestes coses, doncs ha baixat. En l'últim any. Bé, anem a parlar de l'euro, perquè un aspecte en el que sembla que Europa no va pel mateix camí que els Estats Units és la moneda. De fet, dijous, aquesta moneda, l'euro, va registrar un nou rècord davant del dòlar, cosa que ha generat una certa preocupació en cercles econòmics i també polítics de la zona econòmica europea. A Alemanya, per exemple, la cancellera Angela Merkel ha arribat a dir que un euro fort és un obstacle pel país. Però, mentre alguns mandataris europeus es preocupen per aquesta situació, a Catalunya sembla que la cosa, en fi, la tenim o la veiem d'una perspectiva diferent. Escoltem el conseller d'Innovació i Empresa, Josep Huguet, qui fa només uns dies es referia a aquest enfortiment de l'euro com una oportunitat. L'euro fort, fantàstic, home. El que hem de detectar és què podem comprar, no?, i anar comprant-ho. Terrenys, naus o empreses senceres. Ja no és un problema d'anar a produir a la Xina per produir barat cap aquí. No, és que el que hem d'anar a fer és produir la Xina pels xinus. Professor Sala i Martín, un euro fort és fantàstic? No. A veure, l'euro fort... diguem, les monedes, suposo l'expressió que hi ha dues cares a la moneda, diguem, és certa, però sobretot quan parles de monedes, no? I en aquest cas estem parlant del preu del dòlar pagat amb euros, no? Quan val un dòlar pagat amb euros. Quan el preu del dòlar, quan el preu de la moneda americana puja, perdona, en aquest cas baixa, quan el preu baixa, els productes que es compren amb aquesta moneda es fan barats.
I, diguem, en relació a aquests productes que es fan barats, no? Pues, els preus dels productes que no estan comprats en dòlars, i en particular els nostres, els que estan fets en euros, s'encareixen. Això fa que molta gent que fins ara comprava productes europeus passen a comprar productes americans perquè són molt més barats. I la gent que es dedica a vendre en els mercats mundials, per exemple, els alemanys, doncs veuen que les empreses que estan produint pels mercats mundials pateixen. Per què? Doncs perquè ara de sobte els americans veuen que és molt més barat comprar-se un cotxe americà que un Audi, un BMW, un Volkswagen o un Mercedes, no? I això fa que molts llocs de treball d'aquesta gent que es dedicaven a comprar aquests cotxes, que ara ja no podran vendre perquè són massa cars o molt més cars que els cotxes comparables americans, doncs tota aquesta gent perdi el lloc de treball. I per tant, des del punt de vista dels treballadors europeus, és una mala cosa. Per tant, no es pot dir que... Però això, perdoni, hi han dades de que, per exemple, el sector de l'automoció, que mou tants milions d'euros, en aquest cas, comença a passar-li factura a aquest, diguéssim, increment de l'euro i davallada del dòlar? Sí, perquè està, diguem, per això la senyora Merkel està preocupada, per això la senyora Merkel diu, cuidado, que això està, diguem, fent patir l'economia, és un obstacle, em sembla que ha dit, és un obstacle gros pel progrés de l'economia. Sí, sí, textualment ha dit que l'Eurofor és un obstacle pel país, per Alemanya, en aquest cas. És un obstacle... Però, en canvi, per Catalunya no, pel que diu el senyor Huguet. No, no, per Catalunya igual, els catalans que... Estem parlant d'una banda, una cara de la moneda, un aspecte negatiu, i això té raó la senyora Merkel, que és un obstacle pels la gent, els alemanys que intenten vendre els productes en els mercats mundials, i és un obstacle pels empresaris catalans que intenten vendre en els mercats mundials. Vendre en els mercats mundials. El senyor Huguet, si us he fixat, no ha parlat de vendre, ha parlat de comprar. I aquesta és l'altra cara de la moneda. L'altra cara de la moneda és que, diguem, els productes americans es fan barats i, per tant, tots aquests, diguem, ciutadans, els compradors que comprem coses, diguem, en dòlars, se'ns abarateix la factura. I hi ha una cosa molt important que paguem tots en dòlars, que és el petroli. I per tant, la factura del petroli, si ara no estigués el dòlar tan baix, la factura del petroli seria enorme per nosaltres. Però com que diguem, el petroli ha pujat molt, però en canvi el dòlar ha baixat molt, amb euros el petroli no ha pujat tant, i per tant no sortim perdent tant com estan perdent els americans. Perdoni, perquè sí, ens hem perdut ja. Perquè és clar, el David diu que l'euro puja, el dòlar baixa, el petroli es paga amb dòlars, com és que cada dia paguem més car el combustible aquí? Ara. Bueno, perquè el preu del petroli a Barcelona, no el combustible, a Barcelona, lamentablement, és gairebé tot impostos. Però, diguem, però el tema és que totes les coses que es compren en dòlars serien molt més cares si el dòlar no estigués tan baix. Si el dòlar estigués a un dòlar, un euro, sí, i el barril està a 100, pagaríem 100 euros. Està clar? Sí. 100 euros per cada barril. Per tant, encara estem de sort que el dòlar estigui baix. Exacte. Per tant, el dòlar està a 1,50, ara només paguem 60, diguem, 60 i pico euros per barril. Per tant, el barril... amb dòlars, amb euros, el barril és molt més barat, i per tant estem de sort. Si no, la benzina seria molt més cara. Què diu ara? Seria molt més cara, però no només la benzina, sinó moltes altres coses. Un altre factor que tots estem veient, sobretot jo que visc a Nova York, és la quantitat de turistes catalans o turistes europeus que venen a Nova York, perquè de sobte és baratíssim tot el que es compra a Nova York, tot el que es compra als Estats Units, i per tant tot el turisme que fins ara no venia perquè Nova York era massa car, doncs ara estan aquí els catalans al Pont de la Puríssima, vindran una muntanya de catalans i es faran unes cues davant de l'Apple, la gent comprant iPods perquè està, diguem, molt més barat del que està a Europa. Per tant, els treballadors, diguem, els ciutadans com a treballadors hi surten perdent, com hem dit abans, sí, però els ciutadans com a compradors, com a consumidors, i de fet són els mateixos ciutadans, perquè els que treballen sempre consumeixen, però com a consumidors hi surtin guanyant. Aleshores, no es pot dir ni que sigui fantàstic, com diu l'Huguet, ni que sigui una catàstrofe, com diu la Merkel. Diguem, hi ha sempre la part positiva i la part negativa, com gairebé sempre en economia, no? Bueno, doncs ens quedarem amb aquest punt mig. Per tant, coses bones i coses dolentes. És a dir, que el dòlar estigui baix, però que el petroli cada dia pugi més, que aquí ens varien o sigui, que cada dia el petroli sigui més car, la benzina sigui més cara, vostè diu que és conseqüència dels impostos, no? No. És conseqüència, a veure... Si el dòlar puja un 20% i l'euro i el dòlar baixa un 10%, la factura en petroli s'acaba pujant un 10%. Ja. Si puja 20
i el dòlar puja 10, baixa 10, diguem, la diferència, que és el 10%, és el que ens puja el la matèria prima de la benzina. Molt bé, per tant, l'euro que estigui fort ens va bé per comprar, per vendre no. Sí, és una mica la conclusió. I si estigués més fort el dòlar, o més dèbil a l'euro, sí, la factura del petroli seria moltíssim més cara. Uh-huh. És a dir, pot ser que estigui pujant, però no puja tant com pujaria, o com ens està pujant aquí als Estats Units, que com no tenim aquesta... Com que nosaltres paguem en dòlars, diguem, si puja 100, doncs paguem 100. Si baixa 10, paguem 10. No tenim aquest canvi de moneda que a vegades us pot beneficiar a la gent que pagueu amb euros. Anem amb un tema estrella que li agrada molt al senyor Xavier Salé Martín, que és el canvi climàtic. En aquest cas, hem de parlar de el canvi climàtic i l'economia, i és que ja es parla del canvi climàtic com a negoci. D'aquí uns dies, més de 130 països intentaran acordar a Bali, a Indonèsia, com afrontar el controvertit protocol de Kyoto a partir del 2012. Per cert, Espanya està... en fi, és un dels països més llunyans de seguir el que és el pla de Kyoto en l'actualitat. Mentre les borses d'arreu del món acullen favorablement l'entrada de les empreses relacionades amb tecnologies de canvi climàtic, podem dir que hi ha un autèntic fenomen per aquestes noves tecnologies. Vostè creu que el canvi climàtic... s'ha convertit per alguns en negoci? És a dir, és un bon negoci o s'aprofita el canvi climàtic per fer negoci? Home, jo crec que s'aprofita, diguem, la histèria que s'ha creat, no? Aquesta sensació de catàstrofe que s'ha creat i aquesta necessitat per fer coses diferents que s'ha creat, perquè, diguem, els espavilats de sempre doncs creïn productes que venguin, que venen per guanyar diners. D'això ja fa molt de temps que ho he dit jo en aquest programa, que quan sempre es critica en els que diuen que això del canvi climàtic no, potser no és tan bèstia, sempre se'ls acusa i escolta, és que tu treballes pels interessos petroliers. Uh-huh. Però clar, és que hi ha interessos petroliers, que és veritat que existeixen, però és que hi ha interessos a l'altra banda també. Per exemple, a Espanya hi ha dues grans companyies elèctriques, una que està ficada fins al clatell en el tema, diguem, amb energies que es fan amb petroli, que és Endesa, i una altra, que és més hidroelèctrica, que es diu Iberdrola. Sí, senyor. I per tant... Està a punt, per cert, de cotitzar a borsa Iberdrola Renovables. Exacte, doncs aquesta gent que tenen que es beneficien molt de que posin traves a les empreses que fan servir petroli, gas i totes aquestes coses que contaminen, doncs aquestes empreses que no fan servir tant de petroli, doncs òbviament fan lobby a favor de canvi climàtic i que s'obliga tothom a fer servir energies renovables, hidroelèctriques. Hi han altres empreses, per exemple una de les més grans del món, que és la General Electric, sí, que produeix molins de vent. Clar, aquesta gent que produeix molins de vent es forraran si ara de sobte el senyor Zapatero diu pues, que tot el petroli d'Espanya desapareix i tots hem d'anar amb... Però això vol dir que estàs en el moment just, o sigui, que estàs amb el producte just en el moment just, és a dir, perquè el canvi climàtic, tots els científics s'han posat d'acord que existeix el canvi climàtic. Aquí, per exemple, hi ha el cas d'una empresa que es diu Solaria, que sortia a borsa fa només 5 mesos i no li ha anat gens malament. Ha arribat gairebé a duplicar el seu preu de sortida amb aquests només 5 mesos. És a dir, no sé què en pensa Salai Martín, però això és allò d'oferir al mercat el que en aquest moment hi ha demanda de mercat, no? Que és productes ecològics. Exactament, això és el que estava dient. Diguem, aquesta histèria que s'ha creat ha creat una demanda d'energies renovables, una demanda segurament vindrà una demanda d'energia nuclear també, per tant les empreses nuclears també pujaran, una demanda d'altres productes que encara no coneixem. Per exemple, segur que hi haurà ben aviat, o no sé si ben aviat, però en els propers 50 anys, doncs fusió nuclear i altres fonts d'energia, i tot això doncs òbviament en la mesura que hi ha una demanda sempre hi ha uns espavilats que diuen escolta'm, anem a satisfer aquesta demanda. Es creen empreses noves amb tecnologies noves, s'expandeixen les empreses que ja existeixen amb tecnologies existents com la nuclear o la solar, i tota aquesta gent òbviament hi surt guanyant. Els altres que estan lligats a tecnologies antigues hi surten perdent. També hi ha un gran... Perdoni, i pot ser que empreses de tecnologia, per entendre'ns, petroliera, ara s'aboquen a la tecnologia ecològica, per entendre'ns? Tots ara faran veure que són ecològics, perquè és que, com que hi ha aquesta gran demanda mundial de la gent que té por, doncs ara tothom, si t'hi fixes, British Petroleum, la P ja no és Petroleum, ara ja es diu BP,
ja ningú sap ben bé què vol dir la P, i ja són verds, i ja, si fixes el logo ja és tot verd. És una margarida, han fet una margarida verda. Sí, exacte, i ara tothom farà veure que és ecologista. Tots els grans departaments de responsabilitat social corporativa, que fins ara es dedicaven doncs, a fer escoles per nens disminuïts, o ajudaven a països pobres, o qualsevol cosa, ara de sobte tots gasten aquests diners en coses renovables. També hi ha un altre gran negoci que no es diu, però que és el dels consultors, la gent que ajuda a les empreses a fer aquest canvi. El consultor més important del món, com tots sabeu, és l'Al Gore, que cobra 250.000 dòlars cada vegada que parla. Al Gore? Gore, sí. Quan? 250.000, o el Clinton. El Clinton el va contactar la setmana passada al govern espanyol per un milió de dòlars com a consultor per temes de canvi climàtic. Però jo pregunto, perdoni, eh? Al Gore què sap del canvi climàtic? Sí, sí. No ho sé, per això li has de preguntar a la gent que paga. Jo que vingui un científic que té uns estudis ara, que els ha elaborat, val, doncs escolti'm, endavant sí, sí. I escoltem-lo, però no. És que el documental de l'Al Gore és un documental, diguéssim, que no tota la comunitat científica ja està d'acord. Hi ha alguns que diuen que sí, i alguns que diuen sí. Que sí, que hi ha un canvi clar, però que no és tan, diguéssim, devastador com el planteja el documental d'Al Gore, no? Jo estic d'acord amb aquesta afirmació que acabes de fer, però recorda que aquí el tema crucial no és la veritat. El tema crucial és la percepció que té la gent de la catàstrofe que ve i la percepció que té la gent del que fan les empreses per afrontar aquesta catàstrofe. Jo crec que hi ha molta gent que té un interès genuí, però hi ha molta gent que té un interès econòmic. Diguem, i si veuen que tota la demanda, tota la gent diu de sobte que escolta'm, que s'han de fer productes ecològics, doncs moltes empreses que passen, que no tenen cap mena d'interès, doncs estaran obligades per aquesta gran demanda, per aquesta gran histèria que hi ha, a fer productes ecològics. Home, jo he vist aquí a Catalunya 3 o 4 spots de marques automobilístiques internacionals que ja venen que el cotxe és ecològic o coses... Ja comencen a vendre la bandera ecològica, no? Fan veure sí, que sí. Compris un cotxe ecològic com el de les estrelles de Hollywood, que l'has de tenir. Però, professor, jo em faig una pregunta. D'aquest romanç del canvi climàtic, vol dir que al darrere no hi ha la indústria nuclear? Perquè aquells diuen sempre, nosaltres sí que no contaminem, nosaltres sí que farem el protocol de Kyoto aquest, nosaltres el farem el protocol de Kyoto. El protocol. Escolta, no, jo... Vol dir que al darrere no hi ha els interessos de la indústria nuclear? Jo ja sabeu que a mi no m'agrada parlar d'interessos, m'agrada parlar d'arguments, m'agrada parlar diguem, d'arguments científics, de les coses que són veritat i les coses que no són veritat, les que estan demostrades i les que no. Sempre a darrere de qualsevol decisió política hi ha uns que hi guanyen i uns que hi perden. I per tant, sempre a darrere de qualsevol cosa hi ha alguns que fan lobby per una banda i gent que fa lobby per una altra. Darrere de la gent que vol negar l'existència del canvi climàtic, òbviament, hi ha la gent que no vol que camin les coses, i sobretot les empreses petrolieres. Darrere de la gent que diu que hi ha gran canvi climàtic i que hem d'anar a fer hem de fer grans coses diferents, doncs hi ha tota la gent que hi sortirà guanyant, i com ja he dit, uns d'ells seran els nuclears. Si us hi fixeu, a Europa, un dels països que més defensen la necessitat d'afrontar el canvi climàtic i de fer les coses diferents és el govern francès. Sempre. Per què? Sempre. Doncs perquè França... No, el govern francès ven electricitat. Perquè ven electricitat? Perquè té accés a l'electricitat nuclear. Clar. La mítica MAT, la línia d'alta tensió... La porta la nuclear. No m'hi poso, si necessari o no. La porta, bueno, és perquè França té excedent elèctric. Sí. I doncs, clar, ho ven, en aquest cas... És un carrefour d'electricitat. Ho ven a Espanya, exacte. Senyor Soler Martín, hi ha un oient que pregunta si vostè sap les responsabilitats del senyor Gorra en les inundacions de Nova Orleans. Perquè, esclar, aquest senyor diu que és molt ecològic, però es veu que alguna cosa malament devia fer. A veure, el senyor Katrina, sí. Diguem, el Katrina va ser un huracà que no era especialment fort. Sembla que en el moment, els huracans es mesuren de força 1 a força 5, en el moment de tocar Nova Orleans, sembla que era només de força 3 o força 4, no era de força 5. Per tant, no era una cosa especialment bèstia, i per tant no se li pot donar les culpes al canvi climàtic. El que va passar és que va passar per sobre dels dics de contenció. Nova Orleans, igual que Amsterdam, està per sota del nivell del mar. I aleshores, diguem, l'aigua està continguda amb uns dics. I el que va passar és que va passar l'huracà per sobre dels dics i els va trencar. La comunitat científica de Nova Orleans ja feia anys que deia, cuidar
cuidado que aquests dics estan vells, que són del segle XVIII, que vull dir que és una cosa que no es pot aguantar per enlloc, que si passés un huracà per aquí, per petit que sigui, ho trencarà, i ningú va fer res durant anys i anys i anys. I el curiós del cas, que segurament és el que aquest oient ens està intentant explicar, és que el curiós del cas és que el vicepresident del govern dels, de 8 dels anys aquests anteriors, a què passés el Katrina, era precisament el senyor Born. No es va escoltar els científics. No es va escoltar. En aquest cas, no. En altres casos sí que els escolta, però ja m'agradaria si el Gore diria el mateix durant aquests 8 anys que ara acaben del mandat Bush, si hagués estat president del govern dels Estats Units, si defensaria de la manera que ho fa el canvi climàtic. Ja m'agradaria veure-ho. Escolta'm una cosa, deixem que recordi una cosa sobre el Gore i el Clinton. Sabeu que els Estats Units no ha entrat en el... no ha firmat el protocol de Kyoto. No l'ha firmat. Però no és perquè el Bush... Diguem, això no es va votar en l'època Bush. El qui va votar que no es centrés al protocol de Kyoto era quan manava el Clinton i el Gore. No s'ha votat ara des del 2000 que manava el Bush. Es va votar abans, l'any 98 i 99, és quan es va votar al Senat nord-americà i el president del Senat és l'Al Gore. El vicepresident dels Estats Units és el que mana, diguem, el que lidera el Senat, i els vots en el Senat van ser 95 vots a favor de no entrar a Kyoto, 0 en contra. Doncs ara què prediga aquest home? Qui el va matricular? Jo crec que amb això queda el capítol al Gore, queda dit. Professor, moltíssimes gràcies per estar aquesta tarda amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Una abraçada. Adéu-siau, bona tarda. El professor Xavier Sala i Martín, catedràtic d'Economia per la Universitat de Colúmbia, professor de la Pompeu.